Avui dedicarem aquesta meditació a la sanació dels nostres òrgans i les nostres emocions. Col·loca't en una posició còmoda per tu, estirada o estirat, assegut al terra o assegut en una cadira. Els braços arrepenjats a sobre de les cames o d'algun suport que els hi treguin el pes i que ens permetin descansar bé tot el cos. Girem la mirada cap a dins nostre i ens intentem aïllar de l'exterior. Escoltem la nostra pròpia respiració, el batec del cor, i ens podem imaginar al nostre voltant una campana protectora que ens aïlla i ens facilita aquesta introspecció. Per començar, imaginarem un núvol de color blau, d'un blau intens, com el mar, a l'alçada dels nostres ronyons. Un núvol d'un blau intens com el mar i amb una textura d'aigua que neteja els ronyons i se n'emporta totes les toxines i tot allò que no necessiten. Els ronyons són el magatzem de les pors. Les nostres pors i els nostres temors s'hi queden emmagatzemats. I si no els atenem, poden perjudicar la nostra salut física. Ens deixem portar per la música i permetem que aquesta aigua de color blau intens com el mar ens netegi i ens depuri els ronyons de tot allò que no necessiten. Se'n van les toxines. A poc alliberem les pors, els temors i tots aquells pensaments que ens paralitzen i no ens deixen viure una vida plena. Deixem desplaçar aquest núvol de color cap a sobre el fetge i ara el pintarem d'un color verd primavera, un verd intens, com l'herba, com les fulles dels arbres. En el fetge és on s'hi emmagatzema l'odi, la ràbia, la ira. I amb aquest color verd intens el que farem serà depurar-lo i canviar aquestes emocions per l'acceptació. L'acceptació de la ràbia en nosaltres
l'acceptació d'allò que ens provoca odi i l'acceptació de les coses, dels fets i de les persones tal com són. Del fetge ens n'anirem cap al pàncreas i aquest núvol ara el tenyirem de color groc. D'un color groc brillant com el sol, que dona calor i ens mima el pàncreas, ens l'escalfa. Aquí és on tenim les nostres preocupacions excessives, els pensaments recurrents, els pensaments en bucle que ens perjudiquen a nosaltres mateixos. Ens deixem cuidar per aquesta escalfor i posem llum als nostres pensaments i emocions.
Amb una respiració profunda, pugem aquest núvol cap als pulmons i el tenyim de color blanc. Un blanc net i fresc que ens regenera igual que la tardor després de l'estiu. Aquí, als pulmons, és on hi tenim la tristesa. La tristesa ens encongeix i no ens deixa respirar bé. Ara permetem-nos respirar àmpliament i amb cada inspiració omplir bé els pulmons del tot amb aquest aire net i fresc. Deixem que els netegi aguantant-lo dins uns segons i l'expulsem a poc, fent-nos conscients de com s'endú la tristesa, els pensaments negatius i tot allò que no ens deixa viure una vida plena.
deixarem que aquest núvol es desplaci cap a sobre el cor. El visualitzarem de color vermell o rosa. El cor és on hi ha l'alegria, una alegria serena i pausada, feta d'amor i acceptació cap a nosaltres mateixes, cap als altres i cap a tot el que ens envolta. Ens permetem respirar i descansar mentre ens diem sí. Sí a la meva persona. Sí a allò que m'envolta. Sí a la vida. A poc a poc tornarem a entrar en contacte amb el nostre cos. Obrirem els ulls i farem una respiració profunda per marcar el final d'aquesta meditació.